Bona tarda o bon dia. El meu nom és Enric Blasi, formo part de la companyia de comedians La Baldufa, una companyia de teatre familiar tots públics de Lleida. Tenim el Premi Nacional per a les Arts Escèniques, la Infància i la Joventut del Ministeri de Cultura i, com us deia, 30 anys de trajectòria. En aquesta ocasió us proposem Fantasmes de Guerra, un espectacle que ens explica la història de tres companys, el Lluís, el Pau i l'Antonio, que quan esclata la Guerra Civil s'han de separar per motius que descobrireu quan vegueu l'obra. Sí que dir-vos que en aquests 30 anys que portem fent carretera i intentant fer espectacles bons, creiem que Fantasmes és un dels millors espectacles que hem fet, que està especialment adreçat a vosaltres i als vostres alumnes, que és un espectacle carregat d'emoció, el teatre ha de ser emoció, ha de ser transformació, ens ha d'explicar històries, fa que els joves connectin exageradament amb l'espectacle, totes les actuacions que hem fet ara en públic escolar funcionen molt bé i a part és un espectacle que genera moltes preguntes per després resoldre i poder-ne parlar a l'aula de per què no vam parlar abans, per què els conflictes. Tot això és el que trobareu en Fantasmes de Guerra, que esperem que vingueu, esperem que us agradi i esperem poder compartir teatre amb tots vosaltres.